Albert Jané, soc el cuiner de la rostisseria Ca l'Elvira de Ripollet i avui farem un pollastre rostit de forma tradicional de Ca l'Elvira, un plat que em va ensenyar la meva mare. Si no ho sabeu, farem un pollastre rostit com el feia la meva mare a Ca l'Elvira, llavors es tracta d'un pollastre, cebes i alls, tomàquets, cansada del coll, després tenim aquí conyac o porto per fer la picada, que fem servir uns pinyons, unes ametlles i uns grans de tall, les prunes sense os i 4 herbes per fer un bouquet garnier. Un bouquet garnier és un buquet d'herbes, aquest consta de julivert, llaurer i farigola. És un plat molt senzill, no es complica gaire la vida. El primer que farem, és una mica complicat això ara de fer-ho, però si a casa teniu una cuina de gas, podeu fer una cuina de gas, que és treure aquestes plometes petites que hi ha, que sempre són una mica més, per mi són incòmodes. Si veieu que hi ha alguna ploma grossa, el que es pot fer sempre és el desgarro, és arrencar-la, sobretot a la part de les ales, i la part dels genolls, si es pogués, sempre intentar treure una mica. Si teniu cuina de gas, d'inducció o vitroceràmica és més complicat, però un cop cuit sempre es pot treure això, no és un problema. Li hem tret el cul, la part d'aquí darrere. Això, si li demaneu al pollastre, a l'home que fa els pollastres al mercat, ho farà perfectament. Igual que tallar-lo ara a octaus. Però abans de marcar el pollastre, ensenyo un petit truco, que és perquè la taula no es mogui, es posa un paper de mans mullat i es posa la taula a sobre. Això el que evita és que la taula es mogui. Mentre posarem ja la paella, cassola, per marcar el pollastre. No una gran quantitat d'oli. Per què? Perquè el pollastre és un producte que és greixós. Quan marcarem, deixarà anar tota la greix de la seva pròpia pell i això hi haurà més oli. No fa falta que hi hagi una bassa, no. Hi hagi suficient oli com perquè es pugui marcar bé i quedi un color maco. Mentre esperem que es vagi escalfant això, prepararem el sofregit. Sofregit molt bàsic, ceba, all, típic sofregit català, ceba, all i tomàquet. Sobretot també vigileu de secar el pollastre, perquè oli i aigua no es porten gaire bé. Llavors, si està molt mullat, el que podeu fer és que salti. I també molt important que la cassola sigui àmplia perquè ens càpiga bé el pollastre. Aquí estem marcant. Això què vol dir? Que ha de tenir una temperatura alta perquè ha de fer un color maco. El color maco ens donarà després un resultat més bonic, més atractiu. Això és marcar, si tingués una cassola més petita i tot el pollastre, el que faria és bullir-lo. Llavors no és el mateix. Calpebrar ara és un bon moment, Pollastre encara hi ha un tros que està cru, la sal s'impregna, i quan li donem la volta li donem una altra. I el tema del pebre, igual. No amb excés. Més que res perquè la carn del pollastre aquí ja comenci a agafar una mica de sabor. Després, quan li fiquem una picada hi haurà una mica de sal per corregir-ho, per si el caldo també està una mica més dolç i no d'allò. Però no fa falta més, penseu que és un pollastre que va amb prunes. És la gràcia de jugar amb el dolç salat. Un producte
ve de sal, però que després tenim la dolçor de la pruna, d'acord? Vale, ara un cop acabem de tenir ben dorat el pollastre, el que farem és una cansalada de part del coll, la tallarem en daus. Això li donarà molta melositat. Per la dieta no gaire bé, però bueno, tindrà un molt bon sabor i fa que el plat sigui més atractiu, més de festa major, diguem-ho així. Això també igual, li podeu demanar al carnisser, al xarcuter, que us la talli a dauets per fer-la. Sempre és una mica complicat tallar la cansalada, la part de la pell és molt dura i els ganivets de casa no acostumen a tallar gaire. Bueno, quan tenim el pollastre ben dorat, el retirem en un plat. D'acord? I ara ja començaríem a enrossir la cansalada. Això si ho podeu fer a un foc viu, com més viu està el foc, més torrat queda, més bon color us agafarà. La llancem, la fiquem aquí dintre i la deixem que agafi un bon color. No la mogueu molt, deixeu-la quieta, que agafi un bon color, que es torri, que marqui bé. Després es deixarà anar. Ara, potser si la temperatura està molt baixa, quan tireu la cansalada, se us enganxarà la paella, però no us preocupeu, perquè un cop agafa ja el color torradet, es deixa anar. I l'interessant és, i després ho veureu en els vídeos, és que a la cassola, a baix, queden tots els sucres del pollastre, de la grassa, queden agafats a la cassola. Si es fa una bona temperatura, això no es cremarà, i això ho recuperarem, perquè ara quan tirem la ceba i l'all és una aportació d'aigua. I tot això el que farà és deixar-se anar. Per això és important anar jugant amb el foc, perquè si ara tenim el foc molt fort, tots aquests sucres es cremaran. I llavors això pot donar un punt d'amargor. Llavors, baixem una mica de temperatura, comença a agafar aquest color. A torna la cansalada farem els pètals de tomàquet. El tomàquet el tallem a quarts. Això és una mica complicat. Hi ha l'opció aquesta, que és la més complicada, i l'opció senzilla, que és agafar el tomàquet, treure-li la part de dalt, treure-li el pul, ficar-ho en un pot de túrmix, triturar-ho. I després, a l'hora de fer-ho, el que farem és tamisar-lo. Tamisar-lo vol dir que agafarem aquest tomàquet triturat, el passarem per un colador, que caigui tot i quedarà tota la pell i totes les llavors a dalt. Més que res per a la boca, serà una entrada més neta. Si ho fem d'aquesta forma, ho fem triturat i tamisat. No hi haurà les pallofes del tomàquet, que a la gent de vegades li incomoda una mica. Això és, traiem les pepites, traiem això. La idea és que quedi el tomàquet així, sense pell i sense llavor. És complicat. Si ho voleu provar, proveu-ho. Si no, feu-ho per fàcil. Túrmix, triturem i després tamisem. També podeu preguntar si ho podem fer amb tomàquet a llauna. Sí, però bueno, sempre si treballem amb productes més naturals, més natural quedarà, més bo quedarà. Això ja és també el temps que tinguem. Quan tinguem la cansalada ben torradeta, tirem primer a l'all, que agafi una mica de color, una mica. Hem d'avisar que no es cremi. Com prenem la cocció d'aquest all? Tirant la ceba. Tornarà a baixar la temperatura,
L'important és, ara quan estigueu cuinant notareu que puja el sabor de l'all. Quan veieu que està ja una miqueta torradet, tirem la ceba i aquesta cocció de l'all es pararà. Si no, se us cremarà l'all i amargarà molt. Vale? És el que us he explicat abans, és molt important anar jugant amb el foc. Ara el pugem, ara el baixem, ara el tornem a pujar, ara el tornem a baixar. Vale? Entre això i la introducció de més productes, fem que també la temperatura de la cassola puja i baixa, d'acord? Ja tenim l'all que ens agafa una mica de color, tirem la ceba. Mentre això es sofregeix, el que podeu anar fent és o anar pelant els tomàquets o preparant-los per triturar, vale? Després veieu aquesta ceba supercaramelitzada, no sé què, però això són d'hores. Una cosa és només la ceba, que són moltes hores de fer-ho, o amb sofregits així el que podem aconseguir és que aquest color passi a la ceba i tot aquest gustet es queda aquí a la cassola. Si se'ns enganxa i hem de netejar la cassola, el pollastre quedarà igual de bo. L'únic que estarem perdent sabors que tenim aquí. D'aquesta forma el que fem és recuperar tots aquests sabors i es queden aquí a la cassola. Ara farem el bouquet garnier, una fulla de llaurer, farigola i julivert. Agafem tot, ho emboliquem, ajudem amb el llaurer, un fil de cuina, fil de bridar, emboliquem. Amb això és molt maco, després a l'hora de presentar el plat es pot treure, podeu fer així o podeu ficar a la farigola el julivert i el llaurer i després a l'hora d'allò ho traieu i ja està. Però així és una forma que també tenim els cuiners de ficar tots els aromes junts, queden aquí, cuinem i quan ja d'allò traiem els aromes i queda el plat més net, no és res més. Quan tenim ja la ceba, ja comença a agafar un color interessant, un color torradet, el mateix procés, tirem el tomàquet i passa exactament el mateix de sempre. Baixa la temperatura, el tomàquet té una aportació encara més important d'aigua i ajudem a que cuini. I tapem. És un bon moment per posar-li. I aquí ja comencem l'aportació d'aromes de la terra al plat. I deixem que vagi coent. Quan tenim els omells així, anirem a la fase final del plat. D'acord? Incorporem el pollastre. Intentem que la pell quedi sempre, la part de les petxugues quedi sempre cap amunt perquè no quedarà tan remullada. El suc que queda aquí, bastant important, tireu-lo dintre. És un suc del pollastre, és aportació de sabors. Tenim així el pollastre, donem una miqueta de canya i ara el mateix. Si hem fet bé el sofregit, tindrem un altre cop el sofregit una miqueta enganxat. Això és bo, perquè ara el que fem és aportem a l'oporto, sentireu com torna a baixar la temperatura, movem una miqueta i aquí el que aconseguirem és que totes aquestes partícules que estan enganxades, un altre cop recuperar-les i ja veureu que el color ja és molt agradable. Coses importants de l'oporto. Si gastem gas, l'oporto és molt alcohòlic. Quan tirem a l'oporto baixem el foc perquè no s'encengui. No perquè no s'encengui, sinó perquè no s'encengui la campana. Tenim la campana i d'allò s'encendrà tot i tindrem un disgust. Baixem foc, si voleu pareu campana, tirem l'alcohol, que evapori bé i un cop ben evaporat aportarem el caldo. Aquest caldo de pollastre que és fet amb una bresa. Bresa és all, ceba, pastanaga, porro i api. Tallat una miqueta a mida gruixuda, agafem una miqueta d'oli, torrem bé aquests vegetals, torrem que agafi un color, com més color agafi, no fa falta que es cremin, però que agafi un color maco. Aquest color el que farà és una aportació al caldo, serà un caldo més fosc i el rostit quedarà més fosc, més maco. Què podem ficar més? Podem ficar unes carcasses de pollastre, ossos de vedella, ossos de pernil, que ens ha sobrat un trosset de costella de fideus, posem-hi. Tot això el que és una aportació de sabors. Això el que ajudarà és que tot aquest rostit sigui molt més bo. All, ceba, pastanaga, api i porro.
les verdures que es posen en un caldo, ¿vale? També, què podeu fer servir? Podeu fer servir un caldo. El divendres vaig fer un caldo. I em va sobrar, res, 3 gots de caldo. Aquest caldo és això. Aquí, que no hi haurà aquesta aportació de color, no passa res. Tenim ja, si hem fet bé les coses, tindrem ja. És més que res perquè si ho mullem amb aigua estarà bo igual, però si ho mullem amb un caldo, l'aportació de sabor serà molt més bona. Que no tenim Oporto i tenim vi negre, podem posar vi negre, no passa res. Però és el mateix, l'Oporto és un vi dolç. Juguem amb el dolç, el salat, ¿Y el coñac? El coñac para la picada. I aquí mullarem una mica a cobrir, no en excés. Penseu que és un rostidet, volem que quedi la salsa lligada. Si posem massa caldo o aigua, el que aconseguirem és que després el pollastre ja estarà, però la salsa serà molt líquida. El que volem és que sigui, que quan moguis la cassola tot balli, tot tingui una elasticitat. Bueno, ara acabarem el plat. Per acabar el plat posarem les prunes, que s'impregnin una mica d'aquesta salsa, i farem una picada. Picada senzilla, sal, perquè ajudi a picar tots aquests productes, ametlles torrades, pinyons i uns quants grans de pebre. Quan tinguem tot ben picat amb el morter, si no tenim morter, el mateix que hem fet amb el tomàquet, una miqueta de túrmix, ajudat pel conyac. Això que ens ajudarà a lligar la salsa. Tapem, 3-4 minutets i ja ho tindrem. Bueno, doncs aquí tenim el pollastre, ara l'acabarem emplatant. I us presento el pollastre rostit tradicional de Ca l'Elvira per la cuina del mercat.